A continuació, un resum d'un capítol de Radio Hadrian. Soc en David Reventós, aquest és el programa 111 de Radio Hadrian. Avui parlarem de, bueno, del que ens va passar ahir en una terrassa al carrer Marina. Això ens portarà a parlar de com trencar la censura porta la independència. Repassarem quina és l'estratègia espanyola, per això té a veure amb tot el tema de la resposta a la sentència que ens anuncien. Parlarem del tsunami democràtic i, perdó, si heu notat que sembla que estigui rient, no ho sembla, és que estic rient. Parlarem breument del tema de cascos grocs, però això penso que ho inclourem en un capítol que es diu Collonades processistes. Nosaltres tenim l'etiqueta Prous collonades processistes. Això, parlarem del suport d'Esquerra Republicana al PSOE, parlarem de la possibilitat d'eleccions a Catalunya, que les CUP no accepta entrar a govern de concentració. En àmbit més internacional parlarem de què ha passat a Hong Kong i parlarem de quina està la situació amb el Brexit. Explicarem la Diada Direct 68, comentarem breument el tema Ens veiem al Parlament, nosaltres també anirem. Parlarem una mica més de Primàries Catalunya, perquè ha estat una setmana on, bueno, ens intenten... Primàries Catalunya és un projecte que ha nascut per impedir o per ralentir que Directe 68 declari la independència d'aquest país i, per tant, és enemic directe dels independentistes. Per tant, així ho hem d'explicar. Parlem de, breument d'atacs que hem rebut a les xarxes, parlem del segon aniversari del que suposadament les lleis de desconnexió i referèndum i que el que van ser va ser un peripé més dintre d'aquest peripé més gran que és el procés, parlem del discurset de Torra a Madrid, parlem del vídeo fraternal i conjunt de Puigdemont i Marta Rovira, parlarem una mica de voltes, Cardús i Rahola, alguns dels pandereteros del procés, un dels subvencionats del procés que aquesta setmana han sigut notoris, collonades del procés. Parlarem de la Inés Arrimadas a TV3, que ens obrirà la porta a parlar d'hispanocentrisme a TV3. I parlarem breument de com, ara que hi ha l'huracà Damien, de com això forma part de la geoenginyeria amb la qual estem posant en perill el món, que és un tema que tenim pendent d'entrar-hi més a fons i que estem agraïts en Roger Serraima, que ens hagi obert els ulls sobre aquest aspecte. I parlarem de Telegon parlant en català, els piròpics dels catalans i una mica més, perquè el català ha estat notícia per diversos motius aquesta setmana i en parlarem. Estem guanyant, us necessitem a tots, guanyarem. Visca Catalunya de nou lliure!